sovint hem sentit i sentirem que amb els espanyols no hi ha res a fer. I és veritat, no hi ha res a fer. La proposta estatutària del 30 de setembre nosaltres no la volíem. Nosaltres no volíem cap proposta estatutària. Nosaltres el que volíem era una Constitució. Ara la proposta estatutària ens la podem passar pel cul. Hi ha molts dels nostres conciutadans, dels nostres compatriotes, que no s'emocionen quan senten les cançons del Tall. Que els ulls no se'ls omplen de llàgrimes quan recordem la batalla d'Almansa o 1714. I per tant nosaltres hem de desplegar el discurs social que els permeti integrar-se dintre del nostre projecte d'alliberament social i nacional dels Països Catalans. I molts dels nostres conciutadans que no s'emocionen amb les cançons de Lluís Llach, per posar un exemple, si nosaltres els hi parlem d'escoles i d'hospitals, si nosaltres els hi parlem d'habitatge juvenil, si nosaltres els hi parlem d'ocupació, de feina, els hem de convèncer. I hem de parlar d'hospitals, i hem de parlar d'escoles, i el finançament frustrat i el finançament que no ens han donat ens condiciona a tots. I quan nosaltres tinguem aquesta majoria social necessària, nosaltres tindrem clar, quan siguem majoria, tindrem clar que la independència no es demana, sinó que es proclama i es defensa. El Junqueras l'han castigat 15 dies sense sortir al pati. Ens la podem passar pel cul.